Hola a tothom. Sabeu de la situació extraordinàriament complexa que aquests darrers dies estem vivint a nivell meteorològic i de sequera, que fins i tot ens han forçat a limitar l'accés amb vehicles al paratge de Farners. Us vull demanar la vostra col·laboració per tal d'ajudar-nos a preservar el nostre entorn, no accediu als boscos i seguiu en tot moment les recomanacions i consells dels equips de prevenció i de protecció civil. Així aconseguirem protegir els nostres boscos i protegir-nos a nosaltres mateixos. Gràcies per la vostra col·laboració.